Són imatges d'avui des de Menorca. Just a primera hora del matí teníem ennuvolades una mica més important que arribaven a deixar algunes petites precipitacions. En general han estat dècimes, però a mesura que avançava la jornada anaven sortint més clarianes. Encara avui hem tingut la situació marítima una miqueta complicada al nord d'aquesta illa. Demà pensam que encara tindrem àrees de la mà que pot superar els 2 metres d'altura. Per tant, encara la situació una miqueta complicada cap allà. Les temperatures, però, aniran pujant. I de Menorca viatjam cap a Mallorca, cap a Cala Sant Vicenç, allà on també hem tingut aquestes ennigulades, nígols mitjans i alts, sobretot a lo llarg del dia d'avui, amb temperatures que també han quedat per davall dels 30 graus de màxima arreu. Tot i així, la mà també anava una miqueta moguda cap al nord de Mallorca. Demà també, com en el mateix cas que a Menorca, xerrarem d'una situació que encara no millorarà del tot. Haurem d'esperar fins diumenge perquè la mà comenci a anar millor cap a aquest punt. Molt bon vespre. Bé, la situació sembla que comença a millorar, començam a tenir un temps una miqueta més com el que teníem aquestes darreres setmanes, més temps d'estiu. Però serà ja al cap de setmana quan les temperatures segueixin pujant i ja passam els 30 graus novament de màximes. Tot i així, no haurien d'arribar els valors tan alts d'aquests darrers dies quan fregàvem els 40 graus. De moment, tot això, res. I també l'únic que destacar seria el vent del nord, que en el cas del nord de Mallorca i Menorca seguirà bufant en certa intensitat i fins i tot aixecant onades superiors al 1,5 metres d'altura amb vistes a demà. Diumenge tot això també començaria a millorar. Veiem, però, les imatges que ens heu fet arribar al correu electrònic aquestes darreres hores. Així sortia el sol des de Porto Cristo a primeres hores i veiem aquestes 4 gotetes que feien a bandes del sud de Mallorca, també que en deixaven aquests arcs de Sant Martí, i aquestes ennigulades baixes que teníem a primeres hores també les podem veure des de l'Aró, i fixeu-vos aquest halo solar que es forma amb aquesta interacció de la llum solar amb les partícules congelades d'aigua dels nígols més alts. També ja veiem com a partir de migdia, mitjans de matí i migdia, s'obrien moltes clarianes arreu de les illes. Fixeu-vos que avui hi havia molt bona visibilitat també amb aquest vent que bufava i que s'enduia. Tota aquesta brutor de darreres setmanes no hi havia gens de pols en suspensió. I com vos comentava, al nord de Mallorca també aquesta situació marítima que anava més complicada, i aquests cregolins que apareixien després d'aquestes pluges, aquestes pluges ben arribades d'aquests darrers dies. Fixeu-vos que el que dèiem, aquesta molt bona visibilitat que també tindrem aquest cap de setmana, uns dies bons per fer fotografies, per tots els que vos agrada fer fotografies amb aquests nígols que teníem estones, eren més baixos, estones més alts. Demà segurament seguiran nosaltres, seran nígols alts els que tindrem amb vistes a demà, i acabarem amb imatges de la posta de sol. Fixeu-vos aquestes esteles de condensació dels avions que quedaven marcades al cel, també amb aquestes ennigulades que en deixaven aquesta posta de sol ben preciosa, i acabarem amb aquesta darrera des de les Illes Malgrats. Bé, i ara podem passar a conèixer quina era la situació que teníem el mapa isobàric previst per aquestes properes hores. No veurem si el tenim disponible i coneixerem la situació prevista per aquestes properes hores, i és que ha d'anar millorant amb vistes a demà. Veiem aquest anticicló que tenim marcat ben a damunt de les nostres illes, aquesta massa d'aire càlid que ja comença a progressar a mica en mica cap al nord. Fixeu-vos com diumenge les temperatures s'aniran pujant, ja tenim valors que superaran els 30 graus, però hem de pensar que fa 3-4 dies que no arribàvem a aquests valors de temperatura màxima. Per tant, veurem com la situació millorarà. En vistes de diumenge, temperatures que aniran pujant i el vent, que ja fixeu-vos, ja no serà de nord, afluixarà, i la situació marítima també millorarà al nord de les illes. Anem a l'evolució de la temperatura d'aquestes properes jornades. Fixeu-vos com avui teníem aquests valors de temperatura ben baixos, per davall clarament de la mitjana, però a partir de diumenge, com us comentava, han d'anar pujant. Tindrem aquests valors que poden arribar amb vistes a dilluns, dimarts de la setmana que ve, en aquests 25 graus a uns 1.500 metres. Per tant, recuperarem aquest ambient d'estiu que hem perdut arrel d'aquesta entrada de la massa d'aire freda que us comentava, i sembla que mitjan setmana això no tindria continuïtat. És a dir, faria calor un o dos dies, però després ens quedaríem amb valors propis per l'època, un calor normal de l'estiu en fora d'aquests valors de 40 graus que teníem. Segurament tindran temperatures de 34-35 graus.
I ara anem ja a la previsió que tenim per demà, i és que a Menorca encara tenim algunes ennigulades. Avui vespre segurament tenim aquest tels de nígols alt, veurem si no són lo suficientment espessos per impedir que s'avegin els estels, però durant el dia tenim aquest cel mig ennigulat, amb aquest vent que bufarà del matí en cops moderats, però també ha d'anar afluixant a mesura que vagin passant les hores. Tot i així, a la mà tindrem aquestes àrees de forta maror, temperatures màximes que aniran pujant, poden pujar de l'ordre de 2-3 graus, segurament ja fregaran els 28. En el cas de Mallorca, tindrem ja aquests valors també que poden arribar a passar els 30 graus de temperatura màxima, amb un cel mig ennigulat, també segurament seran nígols baixos que afectaran a qualsevol moment del dia, i el vent aquí serà més variable, arribarà a bufar l'embat i ho farà a partir de migdia, i ho farà amb alegria, a més. I en el cas d'Eivissa i a Formentera, tindrem aquest cel també mig variable, com a la resta d'illes, amb aquest vent que en aquest cas bufarà de llevant, amb temperatures que també poden pujar qualque grau respecte a les d'avui, amb aquests valors que s'enfilaran fins als 27-28 graus. Tot i així, ja veiem que són valors que no són massa càlids, segurament ho agrairem. La temperatura de la mà segueix càlida, això sí, de l'ordre de 27-28 graus. Anem ara a conèixer la situació marítima per demà de matí. Fixeu-vos al nord de les illes, allà on estarà una miqueta més complicada la situació, amb àrees de forta maror fins i tot a primeres hores, amb onades superiors als 2 metres, a la resta cap al sud i dominarà el maror. Diumenge, que esperàvem, i la situació vendrà marcada per moltes més estones de sol arreu de les illes. Veurem com el cel és bastant més blau, en temperatures que han de seguir pujant una miqueta més, valors que ja poden arribar als 33-34 graus, per tant, un dia més d'estiu en conjunt. I l'abans de previsió per als propers dies, dilluns, haurem de xerrar segurament d'un increment dels nígols i el vent, que es reforçaria de llevant cap a les Pitiuses, sobretot. Temperatures, ja vos dic, uns 35-36 graus de màxima a tot estirar. No farà tampoc massa calor. I dimarts seguiríem amb aquest ambient de nígols, més nígols, i ja veus com dimecres sembla que la temperatura voldria tornar a refrescar una miqueta, es normalitzarien les termòmetres, no xerraríem ni de molta calor ni tampoc de temperatures fresques. Bé, i avui volem acabar amb unes imatges de la Via Làctea, i és que aquests dies tenim les llàgrimes de Sant Llorenç, aquests estels que podem veure, i aquestes imatges ens arriben des dels Estats Units, ja veus la Via Làctea, molt ben vista també amb aquests estels que es veuen. Amb elles acabam, que heu de passar un molt bon vespre.